Bona tarda a tothom. Em plau doncs avui presentar el professor Joan Romero, que segur que molts de vosaltres ja el coneixeu o heu llegit coses seves, per explicar-nos, vull dir, doncs un seguit de coses lligat amb el títol de la conferència, l'Espanya bloquejada, el model d'estat posat a prova. Bé, Juan Romero, perquè ell realment és d'Albacete, el que passa que és allò Juan Joan, el País Valencià se'l coneix pel Joan Romero, ell va néixer a Albacete, per tant és un castellano manchego, no sé si creure que formava part d'Albacete de Múrcia, és una d'aquelles qüestions, d'aquelles fronteres, que sobretot ara amb el Covid hem descobert noves fronteres i noves regionalitzacions. Bé, ell va estudiar a la Universitat de València, on es va doctorar. Ha estat també professor visitant a la Universitat de Leeds, al centre d'Anglaterra, catedràtic de Geografia Humana, director de l'Institut Universitari de Desenvolupament Local. Ha estat, i això és important, ell pot parlar dels temes de l'organització de l'Estat perquè ho ha viscut i ha tingut càrrecs de gestió. Ha estat militant del Partit Socialista del País Valencià, secretari general del mateix en substitució de Joan Lerma, diputat a Corts en dues legislatures i secretari general tècnic del Ministeri d'Educació, conseller d'Educació i Ciència de la Generalitat Valenciana, ha participat en projectes d'investigació en geografia, en projectes europeus, i té un seguit d'obres que han estat molt importants per a la geografia. Recordo només ja d'entrada aquella Geografia Humana del 2004, editada per Ariel, en col·laboració amb d'altres persones, entre elles el Joan Noguer, on realment ja es plantejava que el que es volia ocupar era de les persones, del que feien, on vivien, què produïen, etcètera, etcètera, una visió i tocant temes de total actualitat, com era el món globalitzat o les transformacions del món rural, entre altres qüestions. Després, les altres geografies, un altre llibre innovador, en col·laboració, l'Espanya inacabada, el 2006, i d'aquest n'hi ha un extracte o un resum apèndix i tal a la revista de la Universitat Autònoma, Documents d'anàlisi geogràfica. Després té altres llibres, des de la Margen Izquierda, l'Ordenació del Territori i el Desenvolupament Territorial, Geopolítica i Govern del Territori d'Espanya, alguns d'ells dels fets en col·laboració. Ha anat produint sempre coses diferents. Té fins i tot una història de les Espanyes, que no li conec, que està fet amb l'Antoni Furió, que crec que en Furió era professor o és professor d'Història de l'Art. No, mitjaval. M'equivocava completament. Bé, i últimament amb el nostre també soci d'honor i president de l'AGE, Jorge Alsina, i en què també hi col·labora el Javier Martín Vide, han produït un canvi climàtic en el Mediterrani, que està editat a l'editorial Tirant i que té per subtítol Processos, riesgos i polítiques. Sobre el tema d'Espanya, aquesta Espanya inacabada o aquesta Espanya bloquejada, ell hi ha reflexionat molt i hi ha pogut reflexionar des del punt de vista de la geopolítica, de la geografia política, que li interessa molt, però també des d'aquelles experiències personals. I, per tant, quan ell ha escrit sobre l'organització, en certa manera desorganització, del funcionament de l'Estat espanyol entre l'Estat central i el que són les comunitats autònomes i tota una sèrie de problemàtiques, i pot ajuntar les reflexions o que ha llegit la seva experiència personal. I també és molt interessant, és una persona que admet plenament que Espanya és un estat compost, que Espanya està formada per altres, hi ha diferents nacions, i sobretot això, des d'un punt de vista molt racional, n'ha articulat tot un discurs que jo crec que és molt interessant, almenys els que l'han seguit, coses que ell ha fet, s'ha interessat molt. Només cal dir que abans de començar aquest acte sobre allò Espanya, aquella Espanya única que alguns creuen que fa tants segles i unificada, etcètera, jo ara tenia abans un document que justament és del 1772 i és de Carles III, el que posa la bandera nacional, treta de la bandera de Nàpols i tal. Carles III encara signava documentació oficial
i nomenaments importants, encapçalat per Don Carlos, por la gracia de Dios, rei de Castilla, de León, de Aragón, de las dos Sicilias, de Jerusalén, de Navarra, de Granada, de Toledo, de València, de Galícia, de Mallorca. En fi, si això no és una Espanya composta, que, en fi, que baixi Carles III i que ens ho expliqui. Bé, Juan, tu ho explicaràs molt millor que jo. Tens la paraula. Després, com sempre, hi haurà diàleg. Moltíssimes gràcies, Josep. Moltíssimes gràcies, president, i agraïdíssim estar amb persones tan rellevants i amb aquesta societat tan entranyable per mi, al CI de l'Institut d'Estudis Catalans. És la tercera vegada que sóc invitat. Primer va ser per la presentació de les noves geografies amb en Joan Nogué i la consellera Tura. Després, amb ocasió de l'Espanya inacabada, amb un títol que he recuperat d'aquella conferència de 2007, fixeu-vos, que es deia sobre la eficàcia d'un estat compost i plurinacional, agenda impossible des de la geografia política. 2007, som ahí. No, que no cunda el pànico, que no hem avançat, estem exactament ahí. Moltes gràcies per la vostra amable invitació i a tu particularment, president Josep. Gràcies. És veritat que jo em sento una mica privilegiat perquè he pogut veure la dinàmica, la vessant acadèmica i la vessant de la gestió, és a dir, dos executius i un legislatiu. Això et permet tenir una perspectiva, a mi particularment em sembla, m'ha ajudat molt a entendre la realitat i a entendre la formulació de polítiques públiques i a entendre les tensions i a entendre moltes coses. Veritablement em sento un privilegiat en aquest sentit. Però cadascú tenim la nostra biografia, la meva biografia és la d'un jove castellà que estudia història perquè són millors historiadors, em deien, existia al conjunt de l'Estat. És veritat que hi havia una coincidència de historiadors i la majoria venien de Catalunya, Giral, Regla, etc. I jo tinc formació d'historiador, encara que després he anat evolucionant cap a la geografia bastant més tard, no? Però fixeu-vos el que és la nostra història, per lo que avui ens ocupa, que quan jo ja era gran, pràcticament tenia la tesina acabada, va ser en el Lluc, que era catedràtic aleshores a València, qui em va posar a la mà un mapa de Torres Villegas de 1857 que jo desconeixia. Aquell de l'Espanya, les Espanyes, no? Que jo desconeixia. Fins a aquest punt ens ha escamotejat la història. I ja quan era molt més gran, no tant com ara, però molt més gran, vaig accedir, jo explicava en la Facultat de Dret, perquè he explicat en polítiques molts anys, vaig accedir a les obres de Juan Linz. I fixeu-vos el que és la cosa, Juan Linz me va donar pistes per a entendre la realitat actual a partir de textos seus escrits el 1973 i 1980. I vull començar amb aquestes dues referències de Juan Linz perquè considero que a mi m'ajudaran molt a entendre on estem, on estàvem i on estem. La primera és de l'any 73. Fixeu-vos, Juan Lind, com sabeu molt bé, és gent sospitós de ser simpatitzant, era d'haver estat simpatitzant de qualsevol causa que fos mínimament nacionalista, no diguem més, no? Però nacionalista perifèrica. Però fixeu-vos que el 73 deia per la majoria dels espanyols, Espanya és un estado-nació, que para importantes minorías ha sido y seguramente seguirá siendo solo un Estado, cuya autoridad reconocen en su comportamiento, atribuyéndole más o menos legitimidad dependiendo de sus actitudes hacia los regímenes que ejercen el poder dentro de las fronteras españolas y la capacidad coercitiva de dichos organismos. Para estas minorías, España es su Estado, pero no su nación. Y por lo tanto, no es un Estado-nación.
Puede que esas minorías que se identifican con una nación catalana, especialmente vasca, de Yalel, sean pequeñas, pero demuestran el fracaso de España y sus élites a la hora de construir una nación, sea cual sea el grado de éxito de la construcción del Estado. Juan Liz, 1973. Al any 80, totes les obres de Juan Liz estan replegades, totes les obres traduïdes i replegades a centres d'estudis polítics i constitucionals. Tota l'obra és disponible, per tant. A l'any 80 encara va fer una afirmació que em sembla fins i tot més important que aquesta, la distinció tan elemental entre estat i nació en un estat com l'espanyol. I deia l'any 80, Espanya s'enfrontava, parla de l'inici de la transició democràtica, a dos canvis revolucionaris, aunque se realicen por la vía de la reforma-ruptura. Uno, el paso de un régimen autoritario a la democracia. El otro, de un Estado centralizado que no reconocía la diversidad de sus pueblos, a uno multilingüe y multinacional, además de descentralizado. 1980, ¿eh? Atención. Sobretot per als joves, si hi ha joves estudiants que estan escoltant. El paso a la democracia ya había tenido una larga y accidentada historia y los españoles tienen una idea más o menos clara de lo que significa. El otro cambio es mucho más difícil, decía Juan Linz. Es mucho más difícil de entender. Está mucho más lejos de la conciencia de los españoles, fuera de las regiones periféricas. Y en el fondo representa una ruptura mucho mayor con el pasado, no solo del franquismo. Concluía el texto con una afirmación que, al meu parer, continúa absolutamente vigente, decía Juan Linz. A la vista de las comparaciones internacionales que hemos hecho de los datos sobre la estructura social, lingüística y económica y la expansión política de las diferentes nacionalidades y regiones en España, podemos decir que es probablemente el caso más difícil entre las democracias occidentales a la hora de encontrar soluciones satisfactorias permanentes. En ningún país democrático occidental el problema tiene tanta importancia y complejidad y se ha planteado con tanta urgencia como la nueva democracia española. Que esta és una afirmació escrita en 1980. Jo he volgut iniciar aquesta conversa amb persones tan rellevants i tan estimades per mi, justament per defensar tres idees. La primera, nosaltres hem estat capaços de construir un model d'estat que jo he definit com de federalisme incomplet i disfuncional. Segona idea, som un exemple més, al si de les democràcies liberals d'Occident, d'estat plurinacional. El reconeixement d'aquest fet continua estant el principal desafiament polític espanyol al 2021. I tercera idea, tal vegada estem assistint al final d'un cicle, d'una llarga etapa històrica que s'inicia al 78 i que conclou probablement el 2010, amb la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya. Aquest cicle històric encara cueja en una dècada, però jo crec que acaba allí. I aquesta etapa, des del 2010, si més no, evidencia un bloqueig polític i institucional remarcable. D'ahir el títol d'Espanya bloquejada. Podeu ficar-li interrogants o no? Jo he preferit no ficar interrogants a Espanya bloquejada. He preferit deixar-ho com a afirmació. I fa temps que evidencia senyals de bloqueig, però ningú sap quina serà l'evolució a hores d'ara respecte del futur immediat. En aquest període, 80-2010, l'estat espanyol, que és un model d'estat compost, funcionalment federal, federalitzant, molt descentralitzat, no m'entretindré en discutir sobre si són més o menys federals. En molts manuals està en tres estats federals, en altres molts col·legues discuteixen que no. No vull que anar per ahir. Jo diria que en la conformació d'un estat de nova planta, amb tres pilars, el central, els regionals, les unitats i regions i els locals, podria dir-se que hi ha hagut un èxit apreciable en el procés de construcció d'aquest estat anomenat autonòmic i pactat en el seu dia, que, com sabeu, és la suma d'autogovern més govern compartit. Jo crec que s'ha avançat molt en l'autogovern i bastant poc en el pilar del govern compartit. Això és el que jo crec.
a dia d'avui. Aquest és el meu pensament a dia d'avui. No? En canvi, crec que podria parlar-se d'un fracàs històric en el procés de reconeixement de les nacions internes, del fet plurinacional a Espanya. I que requereix d'un nou pacte polític. Aquesta situació que està esgotada. De tal manera que la part de construcció d'un estat autonòmic compost podia dir-se d'un cert progrés, d'uns certs èxits, però que també requereixen de reformes profundes, com comentaré, i en canvi jo parlé clarament d'un fracàs històric en el procés de reconeixement de nacions internes o de fet plurinacional. Per entendre la distinció entre estat i nació, o entendre que Espanya és un estat plurinacional, no cal ser nacionalista. Sempre ho he dit, des dels anys 80. Ni cal ser basco, ni català, ni valencià, ni gallec, ni de Balears. Senzillament cal tenir un mínim d'estudis de la nostra història col·lectiva. Però jo entenc, la meva experiència me diu, que aquesta distinció tan elemental, diria jo que de batxiller, entre estat i nació, és molt difícil de que el cos majoritari de la nació espanyola en el seu conjunt, de la gran nació espanyola, les altres dos, podríem dir, nacions internes. Costa molt de fer entendre aquesta distinció tan elemental entre estat i nació. No solament al cos de la societat, sinó a les élites polítiques. Això em preocupa més. Em preocupa bastant, perquè és una distinció molt elemental, però costa molt de resoldre. Clar, aquesta situació que ve de lluny va trobar un punt de trobada, va trobar un punt d'encontre al 78 i va haver un pacte polític. Un pacte polític que es concreta en un article, en una sèrie de referències concretes. Un pacte polític que volia donar solució a un problema històric, a un desafiament històric, que era el de veure si les nacions internes encaixaven dins d'un estat nou que estava pactant-se en aquest moment. Això és el que ha fracassat. No ho dic jo, ni tampoc hi ha que ser nacionalista per dir-ho, sinó que el que fou president del Tribunal Constitucional, nascut a Carmona, Sevilla, Pedro Cruz Villalón, ja ho va dir el 2018. El fiasco de les nacionalitats, titula el seu article, que recomana vivament la seva lectura. La idea central era molt clara. S'ha devaluat aquell pacte del 78 per donar encaix a les nacionalitats històriques. Perquè estava molt clar el que se volia. En canvi, ha anat devaluant-se, diluint-se, de manera que finalment s'ha convertit en una qüestió que és irrelevant des del punt de vista polític. Això ja va ser, per a mi, evident, als ignorantes, clarament evident, i a partir del 2010, clamorosament evident. Bé, aquesta és la idea central que volia compartir amb vosaltres, com a síntesi, no? Clar, el context polític i institucional del cas espanyol dins de les democràcies liberals és un context ben singular, de tal manera que el 78 no és més que la culminació d'un seguit de pactes que bàsicament són de l'octubre del 77, que són els pactes de la Moncloa, als quals se'ls ha de prestar molta atenció, perquè hi ha un pacte per la monarquia, de la gestió de la història, democràtic, pacte social, de reconeixement de les nacionalitats històriques. I que finalment, degut a aquest conjunt de pactes, arriba a... Pues, aquest naixement que hem definit com estat autonòmic amb un article veritablement fruit d'un pacte, si se mira acuradament no s'entén, si se estava allí, jo ja hi era, s'entén perfectament, article 2. Jo vaig ser diputat el 82, a les Corts Generals del 82 ja. De tal manera que és fruit d'aquestes visions distintes de les Espanyes que finalment pues, concreta. Deia Ernest Lluch, en les Espanyes vençudes del segle XVIII, un llibre que també recomana
a joves historiadors i geògrafs, deia Ernest Lluch que probablement els pactes que donen lloc a la Constitució és el més paregut a la realitat de les Espanyes des del temps de la monarquia composta. Va dir, deia, diu Ernest Lluch en les Espanyes vençudes del 18. No? Bé, aquell pacte prefigura un model d'estat, prefigura possibles vies. Totes eren possibles, però en la ment dels que arribaren al pacte no estava aquest estat autonòmic que tenim avui, amb aquestes necessitats històriques devaluades. No era la fulla de ruta acordada. No era aquesta la fulla de ruta acordada. Em consta. I ahí tenim una qüestió que ha anat madurant. En els 90 ja era clara, que no estava transitant-se per lo que s'havia acordat. Després vingué Ibarretxe i després vingué la situació de Catalunya a la que em referia després. Aquesta prefiguració dona lloc a un model d'estat que és un estat singular, fruit de la nostra història col·lectiva. No té referències en uns o altres. No? És un híbrid, diu Álvarez Junco, un historiador ben conegut i ja sabeu que no participa de idees, en fi, d'aquesta idea de l'Espanya plurinacional, no exactament, però jo respecte molt les seues aportacions. Ell deia, el resultat va ser un híbrid que intenta donar cabuda a dues exigències nacionalistes irreconciliables si se porten a un extrem, deia Álvarez Junco. Bueno, això és la Constitució, és fruit justament d'un pacte que té les seues contradiccions, però no està en la Constitució el que ha donat resultat a l'evolució, una de les possibles de l'estat autonòmic, no ha estat la Constitució espanyola. Ha estat la praxis política dels actors en cada moment els que han anat conduint una de les possibles vies cap a la formulació de l'estat actual, de l'estat autonòmic que tenim. Ara, podíem tenir un altre completament distint i igualment constitucional. De fet, en la ment inicial no era aquest el model d'estat que hi havia prefigurat, no? Bé, hem evolucionat amb un conjunt de tensions centrípetes, centrífugues, amb molts conflictes, però amb un element que s'havia respectat fins al 2010, que és que tothom respectava dos conceptes, lleialtat institucional i lleialtat constitucional. Això és el que s'ha trencat. Això és el que ens havia permès caminar a moltes tensions fins a aquest període. Havíem dissenyat un model que haguera estat possible, perquè jo crec que la idea de fons era aquesta, un model diríem, cap a una idea federal. Un model molt horitzontal. I hagués estat possible. En canvi, jo diria que la tensió cap a models més verticals preval. I es manté. I és difícil de transitar a les fórmules més horitzontals, més poroses, més participades, més de govern compartit. De tal manera que jo crec que preval la idea de vertical fins a la idea de horitzontal, a dia d'avui. Clar, en aquests períodes, en aquestes dècades, hem vist quins són els límits de l'estat autonòmic. Jo li diré estat autonòmic perquè no vull dedicar segons a aquesta qüestió. Si voleu, parlem després. No? Però jo sí que crec que estem molt lluny del que és un estat federal. Molt lluny. Podria dir-se funcionalment federal. Luis Moreno m'agrada molt com defineix Espanya, un estat amb textura federal, diu ell, sin cultura federal, afegeix jo. En qualsevol cas, no és aquesta la qüestió. El fet és que, fins i tot si mirem el que és un estat molt descentralitzat, funcionalment federal, estem molt lluny del que hauríem de tenir. Per exemple, només enumere, un sistema de finançament just i eficient. No tenim. Un model territorial revisat a fons, ja hem tingut temps, del títol octau sencer de la Constitució. No l'hem fet. Una Administració General de l'Estat, una AGE, l'altra AGE, revisada a fons des dels anys 90, hem tingut temps de fer-ho, no s'ha pogut fer. De tal manera que tenim ahí disfuncions molt notables. Una figura fonamental, ara ho hem vist, en l'ocasió de la pandèmia, com és les conferències de presidents, sobretot, que pràcticament no havien existit fins a l'any passat.
ara funcionaran unes setmanes i han tornat a deixar d'existir. I una aquesta figura és fonamental en els estats federals, com sabeu, no? I el pilar del govern, dels governs locals, que també jo crec que hem tingut dècades, no anys, dècades, per donar-li a l'escala local, ja sabíem com anaven les coses i quina era la direcció del vent, haver-li donat a l'escala local doncs, el protagonisme que li cal. No? Entre altres coses, la pandèmia ens ha mostrat les nostres carències, no ha canviat les nostres carències. Fixeu-vos, del mes de març a juliol de l'any passat, el del 2020, va haver més conferències de presidents que en tota la història de la figura de la conferència de presidents. La figura es crea el 2004, i és significatiu que fins al 2004 no hi hagués conferència de presidents. Però és que des del 2004 fins a l'any passat eren irrelevants. No s'havia fet cap. Vull dir, de març a juliol, més que en tota la història anterior. De final de setembre fins ara, no se n'ha fet cap altra. Aquí teniu una idea clara de què significa pues una peça fonamental que vaig a dir-vos d'estats veritablement federals com Alemanya, que és, podria ser per a aquells que estan a favor del federalisme cooperatiu, el mirall on orientar-se, pues que vaig a dir-vos de les reunions de conferències de presidents com una cosa habitual, ordinària, en la governabilitat d'un estat federal, com és Alemanya. Ingreso mínimo vital. Parle d'exemples concrets d'aquest any passat. Ingreso mínimo vital. Un exemple paradoxal de com el govern central pensa en vertical i no entén què és l'estat autonòmic. Fracassat, a més, una idea no concebida en clau federal, que a més no han estat capaços de gestionar de manera adequada. Però és que està mal concebuda, perquè col·lisionava amb polítiques públiques en les comunitats autònomes que tenien la mateixa finalitat i hem creat dues xarxes, de vegades incomunicades, han tingut que fer després convenis, un lío. Però que evidencia una concepció de l'organització territorial de l'Estat, que és on jo vull que anar a parar. No? Projectes Next Generation. Una cosa pareguda. Ha hagut que crear, improvisar una conferència sectorial, la ministra d'Hisenda, per reunir les comunitats, després no va anar bé, va tenir que convocar una altra, malament. És a dir, no se pensa en clau d'estat compost, en clau federalitzant, es pensa en clau vertical. L'Administració General de l'Estat defineix, determina i les comunitats pues, també, no? Evidencia de vegades moltes més coses a les que no vull entrar. Si voleu després me pregunteu, tal vegada puc contar alguna cosa més, perquè l'experiència per a mi ha sigut molt interessant. Si mirem el govern del territori, pues, aquí estic mirant a persones qualificadíssimes en aquesta matèria, que no tinc que explicar el que tots veiem cada dia, no? En relació AG, comunitats autònomes, consejos nacionales, cada vegada que jo veig plan nacional d'algo, ja sé que és una cosa que ha elaborat un funcionari d'un ministeri per estar en una estanteria, gairebé quasi sempre, o per enviar a Brussel·les per a complir l'obligació de que el Regne d'Espanya tiene un plan nacional d'algo. Aquesta és la veritat. Consejo Nacional de Clima, Plan Nacional Forestal, Plan Nacional de esto, Plan Nacional de lo otro, Ley de Cambio Climático, Estrategia Nacional de Concepción Vertical. Concepción Vertical. Si entrem en qüestions molt més rellevants, com les infraestructures, clar, aquí ha vingut el nostre ajut, com a geògrafs, ha vingut l'AIREF. L'informe que ha fet l'AIREF sobre com se planifica les infraestructures en Espanya és demoledor, devastador. Recomana la seva lectura sobre la planificació d'infraestructures en Espanya que ha fet l'AIREF. No se podria dir més ni com més rotunditat que l'informe que ha fet una agència, al meu parer bastant independent, de les més independents. Les agències precisament que tenim a Espanya és l'AIREF, sobre el plan nacional sobre la gestió d'infraestructures. La planificació és complexa, és ineficient, és inexplicable.
és ineficient, és inexplicable, inexplicable sobretot, perquè deriva d'una concepció absolutament allunyada de lo que hauria de ser un estat com el nostre, no? Naturalment, que vaig a dir-vos de la gestió integrada d'àrees litorals, aquí n'hi ha persones que han escrit sobre això, que han treballat sobre això durant un molt de temps, ara que no tinc que explicar-los aquesta qüestió. I si mirem l'escala, no tot és un problema del govern central envers les comunitats. Si mirem l'escala de comunitat autònoma, governs locals, o comunitat autònoma, estructures de governança subregional, tenim un problema de vegades paregut. Només diré un, només enumeraré un fet. La governança de les àrees metropolitanes a Espanya. No diré res més. En aquest exemple ja tindríem prou. Perquè és evident que nosaltres som l'anomalia europea. Ara comença que vol moure's alguna cosa aquí i allà, a València, a Andalusia, a Sevilla en concret, a Galícia, però molt tímidament. És a dir, continuem tenint només com a experiència l'àrea metropolitana de Barcelona, que fa molt de temps que es va quedar menuda. Fa molt de temps d'això ja. Probablement més d'una dècada, no? De manera que estem molt lluny del que és un estat federal, molt lluny. I des de fa temps, i aquesta és la qüestió en aquesta idea que estic compartint amb vosaltres, en la que volia ressaltar d'aquesta idea que compartisc ara. I és que jo veig des de fa més d'una dècada que en aquest plànol de governança territorial estic assistint a un procés de recentralització competencial subtil. És a dir, no avancem, sinó que estem en una fase d'una certa involució en termes de governança territorial. I això estic observant-ho des de fa una dècada, almenys. No? De la mà de dos o tres o quatre elements que, en fi, que jo crec que hem de mirar, la nostra mirada com a geògrafs també compta. No? Per cert, és curiós que des de la ciència política també hi ha col·legues que pensen igual que jo sobre aquesta qüestió, igual que vosaltres, que molts de vosaltres segur. La professora Alba Nogueira ha fet una síntesi del que ja veu, que és bastant pareguda al que jo he vist des de fa més de 10 anys. No? Fixeu-vos, hipertrofia de lo bàsic estatal, via ordenació general de l'economia, 146 i 149 de la Constitució espanyola. Hipertrofia de la legislació bàsica estatal, claríssima, la passada dècada. Segon, increment de la conflictivitat, especialment quan al front del govern central pues, hi ha governs de tradició conservadora. Tercer, jurisprudència d'un tribunal constitucional que desfà part de la seva pròpia doctrina de dècades anteriors. Aquesta qüestió és molt rellevant, molt rellevant. Quart, resistències a la reforma profunda de l'administració general de l'Estat. Profundíssimes resistències. I quart, i últim, l'escala local com a tercer pilar de l'Estat, més les regions metropolitanes que continuen esperant la seva revisió des de fa molt de temps. Penúltima idea que vull compartir amb vosaltres per no gastar més del temps que m'ha assignat el president. És possible, sabent el que sabem, parlar d'una reforma profunda de l'estat autonòmic que naix del 78? És possible. És possible parlar de reforma constitucional? És evident que segur que vosaltres pensaríeu que no. Jo he arribat a la conclusió. No és possible. Si hi hagués voluntat política d'haver de pres algo del que ens ha passat en els darrers 30 anys, sense reformar la Constitució, podríem tenir un grau d'eficiència i d'eficàcia en l'acumulació de polítiques públiques
en un estat com el nostre, bastant millor. Això seria possible sense reforma de cap article de la Constitució espanyola. Financiació, conferències, agències estatals, plans estatals, governs locals, reforma de l'AGE. Això que acabo de dir no precisa cap tipus de reforma de la Constitució espanyola. Cap. I això ens aproparia al funcionament ordinari d'un estat federal i ens allunyaria al funcionament ordinari d'un estat descentralitzat que té moltes ineficiències per la dificultat de donar contingut i sentit a dos principis que són fonamentals en un estat com el nostre, el de coordinació i el de cooperació. Millor exemple que avui no tindrem. No tenim que anar molt lluny, avui, no? El ridícul de la Consejo Interterritorial a l'hora de acordar coses molt bàsiques com és el de la coordinació de polítiques per a gestionar una part menor de la pandèmia. I, en fi, el ridícul d'avui, el recurso a l'Audiència Nacional, acceptació cautelaríssima del recurs a l'Audiència Nacional, com se fa en aquestes normatives, com no s'acorden amb les comunitats, etc, etc. Tenim un problema que no és menor i, en fi, tenim molts altres exemples que no comentaré. Però, i aquesta és l'última idea que vull compartir amb vosaltres, però, veritablement, aquest és el nostre problema fonamental? És evident que no. És evident que no. El nostre problema fonamental està en la dificultat de gestionar la diversitat profunda. Està en la dificultat de reconèixer el fet plurinacional. I aquest problema que és històric, que és estructural, i que ens acompanya des de fa molt de temps, que és el principal problema polític que té Espanya en aquest moment, que és un problema que intenta solventar-se el 78, però l'essencial, per acord de tots, es posposa per a més endavant, perquè aquest va ser el pacte, l'essencial no s'aborda, es deixa per a més endavant, i més endavant s'ha diluït. Lo important continua sent justament el de, tots sabem on rau el mal anomenat problema territorial espanyol, que és la impossibilitat d'assumir el fil plurinacional, no? Com altres democràcies liberals del nostre entorn. Aquesta jo crec que és la qüestió fonamental. La diversitat profunda, deia Taylor, no? I Gagnon, el nostre col·lega, que és de ciència política, no és geògraf, parla de que Espanya hauria d'empenyar-se en la búsqueda de vies de rehabilitació que faciliten la reconciliació intercomunitària. És a dir, ell és partidari del federalisme plurinacional. D'alguna manera, pot ser que aquesta seria una via, o millor dit, hauria estat una via. Per el que diré després, jo crec que ara ni la via del federalisme plurinacional és possible. D'ahir la meva idea de bloqueig, Josep, d'ahir la meva idea de bloqueig. Ni tan sols amb el que he llegit ahir i abans d'ahir, ni tan sols. Però bé, bueno, això podem discutir. El gran problema és aquesta distinció entre estat i nació, és la dificultat per assumir l'existència de nacions internes, la coexistència de nacions i regions, nacions, regions amb identitat regional, amb una identitat forta, regions amb una identitat feble. El nostre mapa té aquest grau de complexitat. Hi ha nacions històriques, hi ha regions que tenen una forta identitat, que quan arriba a l'estatut seu d'autonomia ja tenien aquesta identitat. Hi ha regions que es creen una identitat a partir que se'ls entrega el mapa de l'estatut. I sobre aquest mapa construeixen la seva identitat. De vegades, per definició contra altres, de vegades afirmant-se, propositiva o reactiva. Però sobre aquest mapa que se'ls entrega, construeixen la seva identitat regional, que no té res a veure amb una entitat nacional. I alguna comunitat autònoma que ni en un mapa ha estat capaç de trobar la seva identitat. Però això és una altra història. Aquesta és la nostra realitat.
nostra equació històrica actual, jo diria que és aquest. I, clar, què veig jo ara? És un problema de convivència. No és un problema de convivència. No. És una crisi constitucional. És una crisi d'estat. És una crisi política. La més gran que hem tingut per afrontar el major problema que tenim. És un fracàs polític de les elites polítiques espanyoles. Jo ja sé que és difícil, però tenim el problema, que és aquest. I traslladar el problema polític, històric, a l'àmbit judicial no solventarà la qüestió de cap manera. Fixeu-vos que està parlant-nos una persona que és nascut a Castella, però que té estudis d'història, perquè per a dir aquestes coses no cal ser nacionalista, ni espanyol ni perifèric. Senzillament és analitzar la realitat que tenim al nostre voltant. La resolució del problema de fons va quedar aplaçada al 78. Torni a dir-ho per segona vegada, per si algú no havia escoltat la idea o se li havia passat. Perquè tots volgueren que quedarà aplaçada la jornada. Però, naturalment, a meitat dels 90 la evidència estava clara. I el segon període del govern d'Aznar marca el punt d'inflexió de reconstrucció de la nació espanyola a partir de bases, diríem, entre cometes, teòriques. Ahir se marca un canvi respecte de l'etapa anterior, el segon mandat de majoria absoluta del govern. És quan ja se li demana a la gent, Acadèmia de la Història, dos llibres, recordeu? Dos llibres se li encarreguen a l'Acadèmia d'Història per a explicar la nació espanyola, la importància de la nació espanyola. Això és de segona meitat dels 90. És quan realment ja comencen el president Pujol, el president d'Euskadi, pues, a anar a Madrid a explicar que la cosa no anava bé. I a poc a poc, aquesta evolució va transitant. Pasqual Maragall ho veu i fa un intent de recomposar la situació a partir d'un nou estatut. Recordeu allò perfectament millor que jo, un nou estatut que és el que probablement pues, hauria estat un camí de convivència per a unes dècades més, no ho sé, però la sentència del Constitucional de 2010 ho trenca tot. El 2010, quan se va publicar la sentència, que és una sentència que marca el punt d'inflexió, per a mi acaba el cicle del 78, acaba ahir, se va publicar aquest article de Miquel Roca, Espanya tiene un problema, que recomana als joves que tornen a llegir, el va publicar a La Vanguardia. Aquest article de Miquel Roca marca el final del període que s'inicia el 78. Espanya té un problema. No Catalunya, Espanya té un problema. Vostès han tancat la porta d'allò que acordarem el 78 i l'han tancada amb soroll. De manera que els pobles trobaran altres camins, són com l'aigua, eh? No pots ficar-li, trobaran altres camins, venia a dir Miquel Roca en aquell article per a mi fonamental. No? I és quan s'inicia doncs, un període completament distint que ens porta al dia d'avui. Se trenquen moltes coses, però sobretot per a mi una que també té a veure amb algo que s'havia respectat, que és la lleialtat institucional i constitucional, i ahí això se trenca també. Clar, quins ensenyaments trec jo d'aquesta última qüestió? Que de vegades, i que moltes vegades he compartit amb els meus estudiants, no? La primera ensenyament que jo trac és que les nacions, les identitats nacionals seguiran presents en aquest temps. Existeixen i seguiran presents. La globalització no ha diluït les identitats nacionals, ni tan sols en les democràcies liberals. Com els liberals i els marxistes de vegades deien, més aviat es reforçades. De manera que la identitat nacional està ahí i ahí estarà.
Les identitats nacionals permaneixen més enllà dels estats, justament perquè hi ha una distensió entre estat i nació. Ni el liberalisme ni el marxisme, ni els globalistes, jo crec que van encertar a analitzar la importància de les identitats en el segle XXI. I ahí estan. No és algo prepolític, ni democràtic, ni aquestes coses que de vegades jo llegia fa molt de temps. No és així. L'únic que va veure això amb claredat, i ho va publicar el 96, si no recordo malament, o 95, per ahir, va ser Manuel Castells. En els seus tres volums de l'era de la informació, el segon volum, que és el resurgir o el retorn de les identitats, estava dedicat a explicar que aquesta qüestió no desapareixia. I ell tenia raó. Bueno, segon ensenyament que jo trac, les identitats nacionals no tenen res a veure amb les identitats territorials o regionals. Una nació, això m'ho va ensenyar Renan, en aquell opuscle de final del segle XIX, és un plebiscit quotidià, punt i final. I quan vaig veure jo aquella afirmació tan contundent de Renan, vaig entendre que era una nació. I ja està. No tenen res a veure amb identitats regionals i molt menys territorials. Existeixen, però són coses distintes. En les democràcies liberals existeixen identitats regionals, nacionals claríssimes. Models com el nostre. Cadascú és distint, però com el nostre. Estan en el cap de tots vosaltres i no Canadà, Bèlgica, Espanya, Regne Unit, doncs estan ahí, no? Hi ha nacions majoritàries i nacions minoritàries. Nacions majoritàries, també mos ho va ensenyar Billig, no es reconeixen a si mateixa com nacionalistes. D'ahí el text de Billig de nacionalisme banal, recordeu, no? No es reconeixen a si mateixa com nacionalistes, però són nacionalistes, també. De manera que ens trobem amb legitimitats, amb demoi, amb nacions majoritàries i minoritàries que conviuen dins d'un marc jurídico-polític que es diu Estat, però que realment de vegades tensiona o és difícil. De Michael Keating, en el que vaig parlar molt de temps amb ell, a propòsit del seu llibre sobre Escòcia, la independència d'Escòcia, de les converses va quedar una idea molt profunda, molt clara. Michael Keating deia: «Les conflictes nacionals remouen passions profundes», me deia ell, com a escocès, no? I me deia també: «No és el mateix multiculturalitat que multinacionalitat, que identitats compartides». Atenció amb tot això, perquè de vegades tenim tendència a barrejar-ho una mica, i no és igual. I després de col·legues nostres de la ciència política he après alguna cosa més respecte que m'ajuda a entendre la realitat de la situació nostra, no? Per exemple, que no hi ha experiències ni importables ni exportables. Que una cosa és Escòcia, una altra cosa és Bèlgica, una altra cosa és Canadà, una altra cosa és Espanya. Que el federalisme pot ser una opció possible per a governar el dia a dia d'estats plurinacionals, però no hi ha evidències clares de que siga millor que altres. André Lecours, de la Universitat d'Ottawa, té alguns papers a propòsit ben interessants. No existeix consens acadèmic que determini que el nacionalisme se governa millor els nacionalismes amb models federals. No existeix evidència acadèmica, almenys jo no l'he pogut llegir. No hi ha evidència sobre l'eficàcia del federalisme en la gestió del nacionalisme, diu André Lecours. Després tenim diferents modalitats: federalisme cooperatiu, federalisme plurinacional. Jo ja sé que el cas del model de federalisme cooperatiu en Espanya no serveix. No serveix, perquè el federalisme cooperatiu serveix per a Alemanya. Però en estats plurinacionals el federalisme cooperatiu no serveix. Entre altres coses, perquè les nacions internes no són partidàries del federalisme. I si són potents en els seus territoris, si ho són, i majoritàries, fins i tot quasi hegemòniques, aquest model de federalisme cooperatiu a l'alemana no funcionarà.
I això és un tema que hem de, jo almenys ho tinc assumit. No tinc alternativa, però he arribat a aquesta conclusió. Altres no són com Alemanya. Hi ha models federals que podrien ser, que podrien ajudar? Sí, si són flexibles, si són models dinàmics, podrien ajudar. Si són models rígids i estàtics, no serveixen per a la governabilitat, per a la gestió de comunitats polítiques com realitats com l'espanyola. A menys és la meva experiència. No? Després queda el tema d'Escòcia. Clar, el tema d'Escòcia, ara es parla molt de la via escocesa. Fa temps que se parla de la via escocesa, però atenció amb això, perquè nosaltres no som com Escòcia. Perquè, en fi, la nostra realitat és distinta. Per cert, Antoni Bayona, el professor de la Pompeu Fabra, exlletrat major del Parlament de Catalunya, va escriure l'altre dia en el diari Ara un article ben interessant sobre la via escocesa, que recomana la seva lectura. Venia a dir, oiga, això no és paregut, eh? Per a començar, nosaltres tenim Constitució i ells no. I un seguit d'arguments més que són ben interessants. De tal manera que hem de ser conscients de la situació històrica que tenim, hem de ser conscients de la realitat que tenim i hem de ser capaços de gestionar la realitat que tenim. Nosaltres, com a món acadèmic, podem dir i podem ajudar i podem suggerir i escriure, però aquest és un tema que fa molt temps que està en la taula de la política. Nosaltres podem acompanyar, si se'ns demana opinió, però aquesta és una qüestió exclusivament política, no judicial, i és ahí on s'ha de resoldre la situació espanyola, que és distinta d'altres situacions del nostre, de les democràcies liberals. De manera que, conclusió, en els 4 minuts que em queden, en relació amb el model d'organització territorial de l'Estat, Espanya és un model de federalisme incomplet i disfuncional, per a mi. Segona conclusió, en relació amb el procés de gestió de la diversitat profunda, la situació fa temps que evidencia clares disfuncionalitats, particularment de 2010. Jo diria que hem tornat a l'estació de partida en aquesta qüestió tan rellevant, jo diria. Espanya és un país que no sap ser federal, no ha sabut ser federal. Espanya és un país que no vol ser federal, no ha volgut ser federal. I Espanya és un país que, és un estat, que jo crec que ja no és possible que siga federal. Va haver un temps que era possible. Ara ho veig més difícil. Salvo que s'opte per la via de federalisme plurinacional, que és molt complicat, perquè les regions que s'han conformat com el seu marc mental s'ha conformat d'una manera molt sòlida, en la situació actual no té res a veure amb la de l'any 80, 80 o 82, res a veure. No serà fàcil establir marcs de convivència amb les nacions internes sense que les regions, amb unitats regionals molt potents i molt sòlides, diguen, jo també estic aquí. Aquesta és la nostra equació històrica actual. Aquesta és la nostra equació històrica. Difícil. Per això m'ha agradat molt començar amb la idea de Juan Linz de que probablement de les democràcies liberals Espanya siga l'exemple més difícil per a gestionar la multinacionalitat. Mai he trobat una afirmació més actual que la de Juan Linz en 1980. I mai he trobat una afirmació més actual que aquella afirmació del 76 de Grimm, o del 73, que deia para muchos españoles, España es su estado y su nación. Pero en Cataluña y en Euskadi es su estado, pero no es su nación para unos. Y para otros no es ni su estado ni su nación. I això, que és su estado però no és su nación, s'ha incrementat molt en Cataluña i en Euskadi des de 2010. I no és su estado i no és su nación, s'ha incrementat moltíssim des de 2010. Aquesta és la realitat. Aquesta és la nostra equació històrica que té moltíssimes dificultats, al meu parer. Clar, és possible transitar? Jo diria que el que he vist en els darrers 2 dies és l'única via possible.
fa 15 o 20 dies, o un mes, no recordo ara, Jordi Amat em demanà un paper molt breu, un articlet molt breu, per a la seva revista digital El Món de Demà. I en aquell articlet jo explicava, més o menys venia a dir, la situació política espanyola necessita posicions madures. Posicions madures és una idea de Hisman, del Hisman del 91, que va publicar un llibret que recomano, que es diu Retòrica, la retòrica de la intransigència. I allà ell deia que en moments de polarització les posicions madures són molt importants i venen molt bé. Jo recordava aquella idea del Hisman i reclamava la necessitat de que en el cas de la gestió de la situació actual pues hi hagués voluntat de sortir de la zona de confort cultural i política, de que alguns actors pogueren sortir de la seva zona de confort cultural i política i s'arriscaren i amb un lideratge corresponent s'atreviren a desbloquejar la situació que jo hi veig bloquejada. El que jo he vist en aquests dies passats és justament que alguns actors polítics han decidit sortir de la seva zona de confort cultural i política. I crec que és una bona notícia per al conjunt de l'Estat, no solament per Catalunya, sinó per a Catalunya i per al conjunt de l'Estat. No sé quin recorregut tindrà, però crec que és una bona via. Probablement és l'única via. És una via molt estreta. És una via que fins i tot no està ni trepitjada. Això evidencia que hi ha voluntat i que hi ha un cert lideratge i que hi ha un atreviment per a explorar camins que fins ara no s'havien explorat, perquè era més còmode el confort cultural i polític de la trinxera. Però la trinxera, en aquest article també gasta la metàfora de la Primera Guerra Mundial, la trinxera genera fractures emocionals molt grans i molt de desgast. La Primera Guerra Mundial va ser la guerra de trinxeres. Per això no condueix en lloc. Per això jo sóc un ferm partidari d'aquesta via que s'inaugura ara. Clar, podríeu dir-me vosaltres, però jo no m'he obligat. Però Espanya és bastant més complicada, ja ho he dit, i a més hi ha una altra nació interna de la que no parla ningú, però jo sí, que és Euskadi. Vos recordo que Euskadi està revisant i preparant la seva reforma de l'Estatut. No ha fet cap reforma encara. I la reforma que està preparant és una reforma que està preparant en clau quasi confederal. De tal manera que les tensions anomenades territorials d'Espanya no han fet més que començar. Aquesta és la situació que tenim. D'ahí que jo reclame voluntat de veure si iniciem una segona fase, ja que la primera acaba en 2010, per a mi una segona fase, que serà tan complicada o més que la primera, probablement més complicada que la del 78, per a abordar a fons aquesta qüestió del fet plurinacional espanyol. Perquè està la nació catalana, està la nació en Euskadi, estan les regions amb interregionals molt, molt fortes i això s'haurà de gestionar. El que no serveix, això queda clar per a mi, queda claríssim, és això, és la plaça de Colón. Això ja sabem que no serveix. Per cert, algú se n'oblida, acabem amb això, algú se n'oblida de que en política la qüestió deu analitzar-se en el mig plaç. És a dir, el Parlament espanyol reflecteix bastant bé la realitat política espanyola actual, de les Espanyes. Bastant bé. I el Partit Popular i Vox no acaben d'entendre això. Dic això perquè lo important no és tenir majoria en les eleccions, és tenir capacitat per a formar govern en un moment determinat. I probablement el que està ocorrent ara en Espanya potser sentaria les bases perquè hi hagués un recorregut més durable de majories parlamentàries de les Espanyes, en el Parlament espanyol, que cada vegada és més complicat i més difícil de gestionar. Dit d'una altra manera, salvo que Partit Popular i Vox tinguin majoria absoluta, la realitat espanyola, el Parlament espanyol, les nacions internes ja sabem que són majoria, pues, buscaran espais de col·laboració.
per seguir governant. És més, seria bo per a Espanya, perquè si el Partit Popular i Vox tenen majoria absoluta, aleshores entrarem en un terreny bastant més complicat. I les tensions territorials, no solament en Catalunya i en el País Basc, augmentaran, sinó en el conjunt d'Espanya. Si no veig jo a dia d'avui. Gràcies per la vostra atenció, benvolguts. Moltes gràcies, Juan, d'aquesta extraordinària explicació que has fet de les teves idees, que segur que altres persones que t'escolten doncs, comparteixen. Ara encetem, doncs, com és costum, el diàleg i podeu formular les preguntes. Bàsicament, per xat és la forma més directa de fer-ho, o sigui que a través del xat podeu formular preguntes. Per començar, mentre estan preparant les preguntes pel xat, jo et volia dir o demanar, a veure, unes nacions internes, uns grups doncs, que expressen les seves idees en uns moments en què els grups, diguem, les perifèries, aquestes minories són importants o tenen millor que el Parlament o les Corts, però aquí hi ha una cosa que tu has anomenat una vegada, que has dit l'AGE, l'altre AGE. Aquesta AGE realment no és, en el fons, l'Estat. No hi ha gent que ha anat confonent el govern amb l'Estat i s'equivocava i el govern pintava poc i l'AGE, la que no és geogràfica, pintava molt més. Aquesta AGE no és l'AGE aquella de si ministre, i que el ministre diu, quan llavors surt l'AGE i dius sí, però tenga en cuenta que, i l'altre ja ha cagat de por. No té un paper extraordinàriament important i és molt difícil de reformar? Com me n'alegra que em facis aquesta pregunta, però la resposta no serà gens optimista. Sí, és molt difícil de reformar, president, molt difícil. I conec de primera mà la dificultat de reformar l'AGE. Dit entre parèntesi, el govern central, jo he preparat com a secretari general tècnic molts consells de ministres i conec, vaig arribar a conèixer el funcionament de l'administració general de l'Estat. Per això sóc un privilegiat per haver conegut el funcionament. El 2006 jo ja havia deixat, feia molt de temps, ja fa 25 anys que estic fora d'això. Però el 2006 va ser cridat pel ministre Sevilla, ministre d'Administració Territorial, per fer una proposta de reforma de l'AGE. El president d'aquella comissió era el nostre estimat Joan Prats, que ja no està entre nosaltres, no? Presidia aquella comissió de reforma de l'AGE. Hi havia el Manuel Villoria, en fi, una sèrie de col·legues de diferents universitats, i fèrem una proposta de reforma de l'AGE que vam treballar durant un any, i jo diria que era bastant interessant. Després, una compareixença que vaig fer al Congrés dels Diputats, quan aquella comissió de reforma de la Constitució, que ja sabia jo que no serviria per a res, però vaig parlar d'aquell document que es va entregar al ministre, que es va elaborar, però en aquells dies el ministre Sevilla va ser cessat i va entrar a l'administració del govern la ministra Salgado. Se li va fer entrega formal per part de nosaltres, d'en Joan Prats i nosaltres, a la ministra Salgado, aquell document de reforma de l'AGE que tenia 800 pàgines, on és evident que quedaven claríssimes les disfuncions i la necessitat de suprimir i de revisar a fons, era evident, no? Bé, el va ficar a un calaix fins avui. Fins avui. No va traslladar-ho ni al Parlament. Què vol dir amb això? Que l'AGE té dos components. Una és els ministres que van i venen i l'altra és els cossos de l'Administració General de l'Estat. Aquests tenen una idea encara bastant anclada en el funcionament d'un estat que no s'acomoda a la realitat actual. I de vegades alguns alts funcionaris confonen govern central amb govern de l'Estat. I confonen plan nacional amb plan de l'Administració General de l'Estat. I confonen agència estatal amb agència de l'Administració General de l'Estat. Moltes agències que es diuen estatals no ho són, perquè si foren estatals estarien integrades per l'administració de l'Estat i les comunitats autònomes, i no és així. És a dir, ahir hi ha molt de treball que fer, però fa 20 anys que alguns venim dient-ho
I fins i tot he tingut la sort de fer algunes propostes i les coses estan certament igual. Avui es presenta, això com que està Onofre aquí, avui se presenta l'apertura, la informació pública del plan de les zones marítimes, del Ministeri de Transició Ecològica. Es presenta avui? Avui s'ha fet públic. Bé, jo he preguntat a la meva comunitat autònoma, bueno, i esto s'ha fet amb vosaltres? Pràcticament s'han enterat com nosaltres, el mateix temps que jo. Això és el funcionament disfuncional de l'estat autonòmic, Josep. Això és. És a dir, és la concepció vertical de funcionament. I això afecta molt a la governabilitat, perquè és molt ineficient, perquè crema moltes energies. Hem enviat a Brussel·les un plan d'ordenació de gestió dels espais litorals d'Espanya? És evident que està a Brussel·les. Existeix un pla estatal de gestió del litoral? És evident que no. Te n'adones la diferència? Sí. És a dir, aquesta és la realitat que tenim. A veure, al xat veig que el Jesús Burgueño ha escrit a uns: el Tribunal Constitucional ens insulta impugnant un estatut votat pel poble, i altres no han votat mai ni un estatut ni la seva existència autònoma. Per tant, no sé què hi penses d'això. Com que he dit que compartia plenament l'article de Miquel Roca, Espanya té un problema, la tesi de l'article de Miquel Roca escrita dies després de la sentència era aquesta. Era aquesta. És a dir, vostès fan inviable la via que acordarem el 78 amb aquesta sentència. Per cert, recordeu-vos que la sentència del 2010 ve precedida d'algo que vos sonarà, no? Les meses petitòries, la recogida de firmes de 2006. Vos sona, veritat? Ara estan en la mateixa fase de recogida de firmes en fi, ara a propòsit dels indults. Que, en fi, bueno, és evident que la jurisprudència europea, però tothom pensa en fi, que això tenia que haver estat revisat a fons i que no tenia sentit que aquestes persones estigueren a la presó. Però bueno, però fixeu-vos lo difícil que és el cas espanyol. Fixeu-vos que els dos titulars són certos. La gran majoria d'espanyols està contra els indults. És cert, eh? Però jo afegic en seguida, la gran majoria de catalans està a favor dels indults i la gran majoria de bascos està a favor dels indults. I també és certa. És a dir, aquesta és la qüestió de fons. Però la pregunta que feia en Jesús, clar, és que l'Estatut havia estat referendat pels catalans. I és el Tribunal Constitucional el que trenca aquesta dinàmica, que és històrica. Per això va ser una decisió històrica i marca per a mi el final de la transició. El 78 acaba ahir, el 2010, amb aquella sentència. Hem perdut una dècada més, ja, però la situació espanyola requereix d'un nous acords que tenien que no, perquè si no, aquesta situació serà difícil d'aguantar. Se podrà anar pues remendant aquí i allà, però serà difícil d'aguantar. Necessitem, i això era la tesi de Miquel Roca. Estic completament d'acord. Bé, t'afegeixo que cal recordar que, a més del que va passar, doncs, amb el Tribunal Constitucional, que abans ja, doncs, el gran carpintero de l'Estat, l'Alfonso Guerra, doncs, va dir que hi passaria el cepillo i que el deixaria més net que una patena. Doncs, després de la neteja, més net d'una patena, que ja es diu, doncs, encara que t'ho retornin, doncs, és una cosa que causa un cert desconcert. Bé, Exactament. Perdona un segon, però fixa't si és curiós, però és que de vegades jo no sé si és que no llegeixen, no sé, o que realment és una incapacitat superlativa per entendre la distinció elemental entre estat i nació. Jo diria que és això. Per què dic això? Perquè si tu te fixes bé en aquestes preguntes que se mantenen fixes en el temps des dels anys 80, diu que vostè que se siente més català que espanyol, tan català com espanyol, vostè considera que Espanya és su nación, que Espanya és su estado, però no es nación, que Espanya no és estado ni su nación. Si tu mires aquestes respostes del CIS, tu veus que després de 2010, sobretot de l'11, a partir de l'11 finals, el percentatge de, per exemple, catalans, que deien és mi nación, Catalunya és mi estado i mi nación, en fi, passa del 12 o del 18 al 40. És a dir, no han entès res, això. És a dir, si continuen amb aquesta política de bloqueig,
En lloc del 52, d'aquí a una dècada hi haurà el 65 de persones que estaran a favor de la independència, o el 70, perquè les nacions existeixen, les nacions resisteixen, les nacions no es poden sofocar. I Catalunya i Euskadi tenen aquesta dimensió de nacions històriques. Per a mi és una evidència de manual, però és que el primer article que vaig escriure sobre això és de l'any 2000, abans que Espanya inacabada. Però passen les dècades i veig que és una mica desesperant la situació espanyola. A veure, hi ha un altre. El Francesc Nadal diu: m'ha agradat la teva exposició, molt més pessimista que la teva conferència de l'any 2007. Sí, passa pels anys. Sí, saps per què? Perquè he passat d'escèptic constructiu a pessimista relativament informat. Aquesta és la meva evolució. Aquesta és la meva evolució. És a dir, és la meva evolució. Què voleu que vos diga? A partir d'una determinada edat, i la meva ja és correcta, jo ja tinc perspectiva des del 78. Jo ja estava al 82, ja vas veure el funcionament, ja sé què significa el nacionalisme espanyol, ja sé què significa l'alma jacobina del PSOE, això ja ho vas viure, de front a l'alma girondina, ja sé què significa l'extensió, ja he vist els suposats barons del PSOE en contra dels indultos, recolzant la posició de conservadora, ja ho he vist. Només dos líders socialistes actuals han estat a favor, curiosament, la presidenta Francina Armengol i el president Puig. La resta, o callats, o a favor de la posició del PP. Aquesta és la realitat que tenim. Què voleu, que siga optimista? Hi ha una altra pregunta del Rafael Jiménez que diu: gràcies per aquesta interessant reflexió. Això no obstant, no ha citat la possibilitat de la disgregació de l'actual estat espanyol ni que fos com a anàlisi de l'utopia disponible. No seria precisament aquesta possibilitat única que podria implicar la reforma d'Espanya independentment de que si segueix amb el mateix territori o disminuïda? Jo a dia d'avui no la veig. No la veig. Vaig llegir fa poc un llibre, ara no recordo el títol, lamento no recordar-lo, me va agradar molt, d'un jove català, crec que era català, que escrivia sobre l'experiència de les democràcies occidentals, els països que s'havien fet independents. No sortia ningú més que Montenegro. No recordo el títol d'aquest. És un llibre que està online i que es pot consultar. Veig difícil això, aquesta pregunta que me feu. Jo, personalment, a dia d'avui no ho veig. L'únic que veig és que tal vegada s'obriga un camí, però no espera demà. Avui m'ha agradat molt l'Aitor Esteban, el de PNV. Quan li han preguntat, ha dit: esto alguns pensen que espera demà, estan molt enganyats. Estic d'acord amb ell. Però jo diria que segons evolucione la situació, la qüestió escocesa, segons evolucione, probablement l'escenari en Europa Occidental, en l'Europa dels 27, probablement canviaria i seria, millor, podria servir per a que el cas espanyol poguera seguir una senda pareguda. Però més enllà d'això no arriba a mirar res més. Hi ha una persona que ho posseix per YouTube que pregunta això. M'ha interessat molt, o sigui, hola, bona tarda, molt interessant. Perdó si això sona agressiu, però si l'actual estat espanyol és un conjunt de nacions separades, com hi encaixa la monarquia borbònica en aquest model? Monarquia, ja he dit al principi, forma part del pacte del 78, és un pacte per la història també, és un pacte per la monarquia, és un pacte social, estan els pactes també socials, que són molt importants, els pactes de la Moncloa, és un pacte per encaixar les nacions històriques, i se va acordar amb la monarquia constitucional. A dia d'avui és el marc que tenim. I què voleu? Jo penso que no és possible pensar en un altre escenari a dia d'avui. Està establert, està regulat, està
Què passarà demà, d'aquí d'una dècada? Jo què sé. A dia d'avui tens dret a explicar que estàs en contra o que no t'agrada, però el marc de funcionament d'un estat compost com el nostre passa per la monarquia constitucional. Per cert, no fa molt explicava això Emilio Lamo de Espinosa en un article, no recorde on, en El País, i jo bàsicament estava d'acord amb ell. En el paper de les monarquies constitucionals i les democràcies liberals. Bàsicament, estava d'acord amb ell. Això no significa que la persona que més ha fet per la república, pel retorn de la República d'Espanya, siga Juan Carlos I, això a banda. És el que més ha fet a favor de la república, és evident, en les darreres dècades. Hi ha una altra pregunta. L'Enric Bertran diu: esperar de la dreta una visió plurinacional de l'Estat ens sembla perdre el temps. Segurament no hi han cregut mai, però l'esquerra i especialment el PSOE, que es defineix com a federalista, ha estat una gran decepció. La més gran, riures de l'Espanya simètrica de Maragall. Quin judici creus que en farà la història? No, a Maragall, jo crec que el judici que li farà la història serà un judici molt positiu. Personalment, crec. És ell, per ser, el que me va encarregar. Ell, personalment, me va encarregar, va encomanar l'impuls d'aquella història de les Espanyes que vaig fer amb el meu col·lega Antoni Furió i que participaren molts historiadors. Perquè era un recorregut des d'una altra forma d'explicar la història d'Espanya. I jo diria que la història serà just amb el paper de Maragall com a alcalde, com a president de la Generalitat i com a impulsor de la idea girondina dins del PSOE, és a dir, de la idea federal dins del PSOE, perquè l'ànima majoritària, quan ell liderava des de Catalunya, és l'ànima jacobina, no? És l'ànima nacionalista espanyola. Dit això, hi ha alguna part de la pregunta que jo crec que era Enric qui em feia la pregunta, que jo crec que o jo no he entès bé o no s'ha explicat bé. Federalisme i nacionalisme no són sinònims, més aviat al contrari. El federalisme és una forma d'organització territorial que no acaba d'encaixar molt bé amb els nacionalismes. Però evident és que el nacionalisme basc i català no són partidaris del model federal. Històricament és així. Encaixa molt bé en nacions uniformes, culturalment uniformes, on no hi ha nacions internes, però no encaixa tan bé. Però pot encaixar. Dos punts, Canadà. Per això deia jo abans que pot servir segons siga el model. Si és flexible, si evoluciona, podria servir. Però no confongam nacionalisme amb federalisme. Pep Prats diu: ha dit que la situació actual no és la que tenien al cap els del pacte del 78. Quin paper creus que tenien al cap aleshores pel País Valencià i les Illes Balears? Gràcies per la molt interessant reflexió. Jo diria, no estava a la reunió, jo diria que la idea inicial era la de dos comunitats autònomes, en major grau d'autonomia, Euskadi i Catalunya, i la resta, diríem, un grau d'autonomia més disminuït, diria jo. Això es trenca amb el referèndum andalús. Aquesta fulla de ruta es trenca amb el referèndum andalús, perquè a partir d'ella, també seguint vies constitucionals, ja entra Canàries, entra el País Valencià, etc etc. Però jo diria que la fulla de ruta inicial no és la que després se va adoptar. El referèndum andalús i la campanya d'Andalusia i el triomf del referèndum andalús marca un... agafa, obliga a agafar un altre camí, també constitucional. Molt bé. Joan Manuel García Ferrer diu: quina sortida veus possible que es plantegi, per exemple, des de València? Des de València, València és un, València, Balears, Canaris, bueno, nosaltres, alguns de nosaltres, alguns companys i col·legues, venim treballant la idea d'un model d'Espanya polifònica. És a dir,
Nosaltres, com els gallecs, com els andalusos, com la resta, no? Nosaltres, no, no, nosaltres pensem que seria millor treballar una idea en Espanya en plural, de les Espanyes en plural, una idea en la que, pues, respectant i reconeixent l'existència de nacions històriques, això no significarà que la resta no puguen tenir un nivell de funcionament i de reconeixement en la seva identitat regional, pues, bueno, pues com el que sentim, com el que tenim. No serà fàcil, perquè les asimetries ara s'entenen, serà difícil d'encaixar respecte de la situació del 78, 79, 80, 81, serà molt difícil, jo diria que molt difícil, però nosaltres treballem en plural, parlem de les Espanyes, en clau federalitzant. Però jo, per exemple, fa temps que defense la idea de Gagnon de federalisme plurinacional, identificant nacions i regions amb identitat regional forta, però establint diferències. Per a mi la diferència fonamental està en que hi ha territoris, nacions culturals, que aspiren a, que són potents i que aspiren en el seu dia a ser un estat. I, en canvi, hi ha regions molt fortes, molt potents, que no tenen això com a plantejament. Aquesta distinció en Espanya existeix. I jo diria que això s'haurà de saber gestionar. No sé com, però s'haurà de saber gestionar. I encara en aquests moments una altra pregunta d'algun ferrullant que diu: com creus que pot influir la conjuntura internacional i la globalització en l'evolució d'aquesta qüestió? Jo diria que està influint ja, Onofre. Jo diria que els tribunals de justícia europeus estan influint, estan deixant en mal lloc els tribunals de justícia espanyols, diria jo, d'entrada, respecte de com s'han gestionat les condemnes i el tractament de les persones que estan en presó. Jo diria que no està quedant bé els tribunals espanyols en aquest camp. Ara bé, si finalment els indults es produeixen, probablement la visió que se té d'Espanya en el món occidental, en l'Europa del 27 o del 28, en fi, en el món, en les democràcies liberals, millorarà. Jo crec que serà positiu la concessió de l'indult a les persones que són a presó. Jo diria que serà positiu, perquè en aquest moment la imatge que se té d'Espanya, després d'empresonar aquestes persones, se va erosionar. En alguns països se va erosionar bastant. Hi ha molts ciutadans que no entenen aquest empresonament de, ja són 3 anys i mig, no? Que no ho entenen. I alguns tribunals ho han dit per escrit que no, eh? De manera que jo diria que aquesta via que s'ha obert en aquests dies pot ser positiva en clau de interna i també en clau internacional. Molt bé, Juan, en aquests moments no hi ha més preguntes. Jo crec que el col·loqui també ha estat interessant i l'aportació que has anat fent a les diferents preguntes. Sí, per tant, la societat, tots nosaltres t'estem molt agraït. Ho han seguit per via directa d'enllaç unes 34 persones. No sé ara actualment, en aquest moment, quants ho han seguit per YouTube. És probable que sigui un número semblant. Bé, ho ha seguit gent de llocs molt diferents, fins i tot des del Japó, o Katsuyuki Takanaka, soci nostre, també et seguia. Ell és especialista en temes mediterranis, i bé, el fet que hi hagi algú de les illes de València, com a mínim, i ets tu de Salamanca i Via la Teresa. O sigui que, bé, jo crec que ha estat interessant i que puguis anar treballant això que t'interessa i puguis fer reflexionar. És una llàstima que segurament la història de les Espanyes que veu fer no sigui de lectura obligatòria a nivell del batxillerat, perquè realment la desinformació que hi ha sobre aquests temes és grandíssima i, com tu has dit, doncs que sigui un estat plurinacional, que hi hagin nacions històriques, que hi hagin
persones que se senten de minories nacionals, que no compreses, doncs això és un fet important que crec que caldria saber. Caldria que moltes persones de l'AGE, d'aquella AGE que bàsicament té tot el poder a Madrid, ho sapiguessin i ho poguessin entendre. I és més difícil, eh? Saber-ho poden saber, però a vegades no es vol entendre, sobretot quan hi ha guanys suculents. Bueno, però a poc a poc. Espero que la propera vegada, va ser el 2007 a 2021, si passat tant temps ja no serà possible, siga una mica més optimista. Moltíssimes gràcies per la vostra amable invitació. Ha estat un honor. Moltes gràcies a tu. Recordar només que el 29, recordar que el dia 29 hi haurà la presentació del llibre sobre les noves, la nova geografia de la Catalunya post-Covid i ja rebreu l'invitació tots i us esperem. És un acte que es farà a la sala més gran i, per tant, té capacitat per 107 persones conservant les normes que han donat pel Covid, eh? Per tant, esperem que alguns ens puguem veure després de gairebé 2 anys sense veure'ns les cares. Moltes gràcies a tothom i a alguns fins al dia 29. Gràcies. Adéu-siau.